Bé, la campanya està anant força bé, estem molt actius des del primer moment. És una campanya molt mediàtica, amb uns accents, uns matisos i uns incidents, una incidència local, puntual, com la que tenim aquí avui a Esplugues. Però ens fonamentem molt amb el 2.0, en principi, i de moment la satisfacció i la percepció que tenim és molt bona i positiva. Avui aquí tenim 4 convidats de luxe, de traca i mocador, 3 d'ells van de candidats a la llista de diputats del Congrés i un d'ells encapçala la llista al Senat, que és el Miquel Àngel Escobar. Tenim la Beth Abad, tenim la Míriam i tenim el Xavier Fonollosa també de Martorell, la Míriam de Cardedeu. I estem molt esperançats. Ara ens explicaran cadascun d'ells quina és la seva aportació i quin és el projecte d'anar a Madrid, i nosaltres creiem que la cosa està molt frec a frec, perquè volem defensar el nombre de diputats que ja teníem i, si pot ser, millorar-lo i superar-lo, mobilitzar la gent que no es quedi a casa, perquè és prou important com per defensar a Madrid els interessos que vam voler i vam pretendre el 27S aquí a casa nostra. I això és el que anem a fer, i ara ho explicarem amb més detall. Però molta satisfacció i molta il·lusió. Davant un imminent trencament de paradigma del bipartidisme, que sembla que s'acaba, i de donar opcions i alternatives a altres interessos que hi ha en el territori que s'estan demostrant, com és el fet independent que estem perseguint nosaltres com a país. Mira, respecte a les xifres del creixement, la realitat és que mirant els números, i no t'ho dic jo perquè jo m'inventi, sinó sobretot Cerca Català de Negocis, Oriol Amat, que forma part de Junts pel Sí, ens presenten números en què es demostra que les hores de treball no estan augmentant. Per tant, per molt que tu venguis, que estàs generant llocs de treball, que se n'estan generant però són precaris, les hores de treball no augmenten. Per tant, si no augmenten les hores de treball, no està augmentant la productivitat del país. Per tant, ens estan venent uns brotes verdes d'aquests que ja sentíem parlar, totalment irreals, evidentment. Mira, jo, com ha dit el company Miquel Àngel Escobar, és importantíssim el tema de negociar, o sigui, anem a negociar la independència de Catalunya. És a dir, aquests 18 mesos que tenim, que s'ha plantejat al Parlament de Catalunya per començar la desconnexió, aquests 18 mesos la nostra feina és anar a negociar com encarem els dos països la separació. Llavors és importantíssim anar a votar perquè la nostra força negociadora rau en el nombre de vots que traiem. Per tant, amb més vots tinguem, la nostra força negociadora serà molt més gran. Per això, per mi és la principal raó per anar a votar. I també una altra raó estupenda, i és que si no guanyem nosaltres, guanya el somriure de la Soraya. I jo crec que si ha de guanyar el somriure, que guanyi el somriure dels independentistes. Això a Madrid. Doncs som Democràcia i Llibertat i anem a negociar la secessió de Catalunya, de l'estat espanyol, i a fer-ho com sabem fer-ho els catalans, doncs des del diàleg, de manera constructiva, amb pacte i sobretot amb un suport democràtic molt important que va emanar del 27 de setembre, que va deixar una fotografia molt clara que explicava que aquest país vol avançar cap a la independència. Bueno, és una campanya curiosa, no? Perquè no s'ha fet mai una campanya en aquest país al mes de desembre, no? Ja per si és un mes complicat, però hi ha els ponts, la gent ja comença a entrar en una lògica festiva, lògicament, no? I per tant, doncs, fer una campanya en aquestes condicions no és fàcil. Mobilitzar la gent en aquestes condicions no és fàcil. I, a més, venim d'un procés electoral intens, no? Les municipals, després del 27 de setembre, el país ja, diguem-ne, està una mica, com dir-ho, acostumat, molt acostumat, diguem-ne, a estar en campanya, i això també genera una certa erosió, lògicament. Però el que estic comprovant és que, més enllà d'aquests hàndicaps que té la campanya, doncs la gent està activa, la gent s'està mobilitzant, la gent té il·lusió, la gent participa als actes, ja heu vist abans que hi havia una colla de preguntes, la gent vol saber, té dubtes, evidentment, no? Perquè anar a Madrid, en aquest moment, a fer què, no? Quin és el paper? No hauríem de trencar directament? Hi ha moltes preguntes, però la gent té aquesta curiositat, la gent també està esperant que es configuri finalment l'acord entre la CUP i Junts pel Sí, per tant, que puguem constituir un govern i a partir de començar a caminar, diguem-ne, amb el full de ruta que tenim decidit. Per tant, la gent està una mica a l'expectativa. Per tant, la gent està a l'expectativa. Mes de desembre, doncs és una combinació que veurem el resultat que dona, però ara per ara la sensació que tinc, les vibracions que jo rebo de la campanya són molt positives, i ara ve la recta final, doncs que evidentment es multiplicaran encara més els actes,
la relació amb els mitjans de comunicació i intentarem acabar, lògicament, de fixar el nostre missatge, que és un missatge de determinació absoluta en relació a la voluntat de construir un estat nou i, per altra banda, de fer-ho de la manera que sabem fer-ho millor, oferint un pacte per pactar, diguem-ne, la desconnexió en relació a l'estat espanyol. Formacions polítiques. Hem vingut precisament a l'acte d'avui, en primer lloc, per presentar la candidatura de Democràcia i Llibertat, candidatura que encapçala el cap de llista en Francesc Homs i que jo formo part d'aquesta candidatura en el número 7. Evidentment, hem vingut a explicar les raons pel qual Democràcia i Llibertat vol assolir un resultat important a Madrid, precisament per defensar, per ser forts i ser contundents en aquest procés cap a la independència, cap al nostre estat propi. El que tenim clar des de Democràcia i Llibertat és que, com ja he dit en la meva exposició, tenim un estat que està en contra. Per tant, el rival a debatre precisament és aquest estat que està en contra del que el poble de Catalunya, el 27S, va expressar a les urnes. O sigui, nosaltres som un país democràtic, som demòcrates. Per tant, el que les urnes van expressar el dia 27 de setembre és que hi ha una clara majoria independentista. Per tant, què anem a debatre? Precisament això, que negociar el nostre procés per la independència del nostre país, que és el fruit del que va sortir en el 9N i posteriorment el 27 de setembre. De fet, Democràcia i Llibertat és el nom que aglutina, engloba, tres partits: Convergència Democràtica de Catalunya, Demòcrates, que recordeu és l'escissió d'Unió Democràtica que va apostar pel procés independentista, i Reagrupament. El motiu que s'hagi creat Democràcia i Llibertat precisament és aquest: eixamplar horitzons, eixamplar classes socials, on tots conjuntament puguem ser més forts i ens podem fer escoltar a Madrid en tot aquest procés que volem iniciar, que ja vam iniciar el 9N, que de fet vam iniciar ja fa anys. Es va concretar el 9N, el 27S, i ara volem ser ferms el 20 de desembre. Seria el nostre objectiu màxim tenir una força independentista molt potent a Madrid, al Congrés dels Diputats. Si en podem tenir 25, no ens en quedarem amb 10. Quan més força siguem allà, quan més independentistes siguem a Madrid, tindrem més al nostre favor per fer realitat aquest procés de negociació per arribar a la independència del nostre país. Sí? Per què? Bé, són atípiques per moltes raons. En primer lloc, perquè es fan al mes de desembre. Mai hi ha hagut unes eleccions al mes de desembre. El 20 de desembre estem a vigílies de Nadal. Mai ningú havia convocat unes eleccions el 20 de desembre. Per què es convoquen tan tard? Un mes, recordem, 4 anys i un mes més tard que les generals de fa 4 anys. Doncs perquè probablement el partit que ostenta la titularitat del govern, que és el Partit Popular, creu que com més enllà les pugui fer, més bé li poden anar. Jo crec que erròniament. Però, esclar, això ja fa que siguin atípiques. Penseu que per entremig de la campanya hi ha el Pont de la Puríssima, un cap de setmana, Pont de la Puríssima. Segon cap de setmana, la Marató de TV3. I just abans de les eleccions estem en vigílies de Nadal, amb la qual cosa la gent està per anar a comprar, per fer les compres de Nadal, els sopars d'empresa, etc. Jo no crec que sigui el millor temps per fer una campanya electoral. Probablement ho han fet amb tota la intenció del món, però crec que no és el millor. Després, també són atípiques per més coses. I són atípiques perquè portem en 6 mesos 3 eleccions seguides. La gent al final té un cert cansament. Per tant, en 6 mesos fer 3 eleccions, doncs jo crec que la gent al final es cansa de veure cartells, de veure campanyes, no ajuda tampoc. I són atípiques també perquè per primera vegada hi ha forces polítiques a Catalunya, com Democràcia i Llibertat, que van a Madrid precisament per defensar els interessos dels catalans i les catalanes, però aquesta vegada a través d'un instrument, que és la creació d'un estat propi amb un Parlament de Catalunya fort, i esperem que en breu amb un govern fort que defensa la creació d'un estat propi. I aquesta llista, la nostra i altres, com la d'Esquerra, aniran a Madrid a defensar el pacte i la manera de com ens desconnectem de l'estat espanyol.